Molt bé. A veure, bueno, a mi m'ha agradat molt tota l'exposició, perdoneu per la veu, però a mi el que em preocupa del mentoring, jo seré molt, molt clara, són el traspàs dels vicis. No sé si m'enteneu. Perfectament. Clar, a veure, si és molt endogàmic, llavors potser a lo millor ens estem perdent aquesta frescura, aquest canvi, no? I estem robotitzant, entre cometes, els successors. No? Com treballaria aquesta, jo no sé, aquest llindar o quines precaucions hem de prendre, eh? Perquè de vegades dius està allà, però bueno, podeu fer coses per prevenir-lo, no ho sé. Mira, els últims tres programes que he fet de mentoring, de peer mentoring, de mentoring entre iguals, perquè el mentoring d'entrada en una feina és bastant senzill, el peer mentoring, que és justament per engegar un projecte nou o per un càrrec nou, necessita que el mentor passi per una formació molt, molt, molt acurada. Un procés de formació, a més dur, és dur, perquè has d'aprendre a preguntar, aprendre a construir històries, aprendre a escoltar, aprendre una sèrie de coses que efectivament una persona que porta molts anys fent una determinada feina, el primer impuls que té és no parar de parlar, no parar d'explicar com ha fet allò. Aleshores, treure això són bastantes hores de formació presencial, bastantes hores, de formació molt cara a cara, molt, a més, molt cos a cos. No és una formació magistral ni molt menys, sinó una formació molt d'entrenament, en el fons, de molt, molt, molt a fons. I tot i això, mira, jo l'últim procés que vaig fer de mentoring, de 35 persones que voluntàriament es van presentar com a mentors, van quedar 12, que es van autoexcloure afortunadament. Hi ha també tot un procés a més que tu fas un contracte psicològic, però un contracte amb aquella persona de que es compromet justament a escoltar quin és el projecte de l'aprenent, a treballar sobre el projecte de l'aprenent i no sobre el seu projecte. Hi ha tota una sèrie de precaucions. Efectivament, nosaltres tenim la creença de que qualsevol persona que porta 20 anys o 30 anys en una organització pot fer de mentor. No. Mira, jo recordo perfectament la primera vegada que vaig donar una classe aquí al centre d'estudis. Em vaig preparar com un màster per donar una hora de classe. I això és la tendència natural de qualsevol persona quan s'enfronta amb una relació justament que és desequilibrada si jo preparo 20 hores. Això és una relació entre iguals. I una relació entre iguals vol dir que jo necessito saber què és el que tu vols per ajudar-te. I el problema és quan tu no has fet aquesta formació de mentor, de mentoring, diguem-ne, la persona amb experiència no espera escoltar, sinó que vol explicar la seva. I això s'ha de treballar molt, Que t'invadeix, per exemple, aquesta situació, és difícil, no? Tenim molta experiència i... Sí, que es produeix una situació d'invasió aquí. Jo veig molt important, a part de coneixements, un tema d'actitud. Crec que és cabdal. Després vindrà el coneixement de fer-ho millor o pitjor, però el posicionament aquest d'acompanyament, penso que la base és una actitud. Fins i tot, mira una cosa, el tema de la voluntarietat és molt important, però el tema del toma i daca, el tema de què trauràs tu com a mentor, també és molt important treballar-ho. Perquè encara del que us he comentat de les carreres sent cor, encara d'això, si no hi ha una contraprestació, normalment mor, però en molt poc temps, la relació. Ha d'haver-hi contraprestació. Si no hi ha contraprestació, el mentor s'avorreix, el mentoritzat diu que és un tirano, fatal. Quid pro quo, si no n'hi ha, malament. Bueno, Sócrates. Aquesta és la ironia. M'he deixat la ironia, sí que és veritat. Perdó. Sí. Era una mica preguntar i seguint una mica amb la línia que preguntaves tu al principi. Potser tu també, Laura, ens has donat la resposta a la primera pregunta amb el mentoring invers.
Yo creo que el mentoring inverse también no només ha de ser amb aquestes noves tecnologies, amb les xarxes, amb el community manager, sino que la persona, diríem, senior o més adulta, diríem en aquest sentit, també ha de tenir la generositat d'escoltar, diríem, no? Escoltar aquestes persones noves, aquests joves, que venen no només amb coneixements tècnics i tenen moltes altres idees i tenen molta també una trajectòria. I per tant, aquesta humilitat que ha de tenir la persona sènior no només l'ha de tenir en coses que no sap, sinó també en coses que ha de desaprendre, no? I per tant, escoltar, ser humil, no sé, ja no sé qui és mentor i qui és mentir, és com un intercanvi de coneixement que ha de ser de generositat mútua i d'humilitat mútua, diríem, no? Aquest és l'entorn propi d'un aprenentatge i d'un canviar. Jo crec que aquestes... El que passa que hi ha truquets. Això que deies de la tecnologia és una magnífica excusa. Jo us explicaré un projecte. O sigui, efectivament, amb una determinada organització es va detectar que serveis centrals, el que era administració, gestió, en fi, tot el que és serveis centrals d'una multinacional, hi havia moltíssima diferència entre, justament, generacional, entre el coneixement, sobretot, del que era lo digital, el tema de la digitalització de l'empresa cada vegada era més profunda i realment hi havia un gap. L'excusa era fantàstica, perquè a darrere d'això que van fer tonteries, el típic, obrir un grup de WhatsApp, fer un concurs de fotografia a través del mòbil, aprendre a tuitejar, aprendre a crear hashtags, bueno, en fi, una sèrie de coses per començar la digitalització de la gent més gran de 50 anys, darrere d'això sí que hi havia una preparació molt forta en mentoring per part dels joves, dels mentors, per justament provocar amb la gent gran les ganes de canviar. No d'intercanviar coneixement, de canviar. Provocar justament aquest que vull fer una cosa nova. I l'objectiu era aquest, en aquest cas. Vull dir que qualsevol procés de mentoring té una fase de preparació, una fase prèvia molt àrdua. I ha d'estar claríssim el per què. Per això us deia, quan pensava, quan el Jesús m'ho va proposar, dic, bueno, dins de l'administració, que no hi ha contractació nova pràcticament, o molt petita, molt minsa, el que és més important és el que és la mobilitat dins de l'organització, el que és la mobilitat tant de lloc com d'estatus, no? de jerarquia. I en aquest cas, si tens clar l'objectiu, es poden fer meravelles dins del mentoring. Molt més que els... A veure, jo recordo... Mira, jo suposo que ha canviat molt, perquè jo fa molt que no estic a l'administració, però jo recordo els cursos vestibulars de tot, hi havia els cursos de, doncs, per nous subdirectors, per nous, com es diu, caps de servei, per nous no sé què, per nous... Els processos de mentoring molt ben treballats prèviament són molt, molt més eficaços, perquè treballen sobre projecte. No sobre una posició en abstracte, sinó projecte concret. A la Caixa van funcionar de nassos. Es feien amb nous directors. Amb nous directors, clar, en un moment d'expansió de la Caixa, imagineu, jo em recordo que un dels anys van formar, a través de mentoring, 500 directors d'oficina. 500. Que tenien menys de 40 anys, a més. Perquè el que fèiem era robar-los a la competència, així de clar. En el moment d'expansió. Gràcies. Sí. Hola, Laura. Hola. Bueno, per mi ha estat una retrobada, no sé si em recordes. Sí, vale, perfecte. I entre altres coses estic aquí perquè la donaves tu. A més m'he trobat amb el regal d'un tema doncs, que realment el trobo molt interessant, que al llarg de la meva trajectòria jo crec que ha estat present, però mai d'una forma tan ben presentat, tan ben elaborat. No? Jo vull compartir alguna experiència en aquest sentit i alguna reflexió. Entre altres coses, doncs, hi va haver una època que vaig accedir a un càrrec de subdirector de tractament en un centre penitenciari i en aquell moment jo sentia que havia de tenir algun suport en aquest sentit. No? Recordo que en aquell moment vaig fer una comanda molt concreta al centre d'estudis de l'administració i aquí al centre d'estudis, d'estudis jurídics, i jo el que demanava no era un curs,
El que jo li demanava era algú amb qui en un moment donat pogués expressar-li quins eren els meus dubtes, quines eren les meves demandes, amb què em trobava, en qüestions que de teoria en sé molta, però que en el dia a dia la teoria pues, no és... El màxim que vaig aconseguir en aquell moment va ser un curs de subdirectors que va tenir l'encant de l'intercanvi que entre nosaltres vam fer. No? La resta, interessant, però més teoria. I això ho dic perquè no cal, però és una manera més de reforçar la línia que tu estàs apuntant. I ara també vull fer una altra reflexió, que és la meva experiència quan, com a docent. I té a veure amb el desig que té l'altra persona d'aprendre i els riscos que està disposat a assumir per mostrar la seva ignorància. I ho dic perquè moltes vegades m'he trobat que oferint, no diré mentoring perquè jo en aquell moment no coneixia el nom, directe o indirectament a través de terceres persones, és a dir, escolta, no saps fer això? Mira, parla amb aquesta persona i t'ajudarà. Les grans dificultats que moltes vegades mostrem per acceptar que algú sap més que nosaltres i està disposat a mostrar que nosaltres no en sabem tant. No? Jo dic com una reflexió, perquè és veritat que almenys jo m'he mogut en un entorn que en algun sector a la gent li ha costat molt doncs, obrir-se a mostrar les seves deficiències i acceptar que amb aquest intercanvi les pot millorar. No? I això t'ho dic perquè, esclar, suposo que al final podem formar molts mentorings, però hi ha una altra qüestió, i és que la gent... L'aprenent. Clar, i aquí, òbviament, em fa pensar doncs, en mètodes d'educació ja que són arxiconeguts, Montessori, el Neil, altra gent doncs, que precisament es basaven en la idea de deixa que el nen pregunti, no doni respostes que... En fi, totes aquestes coses que potser el punt de partida nostre ja és molt deficitari en aquest sentit. Per mi ha estat molt grat, és més, això, en temes que ara estic una mica més ficat, doncs m'obre alguna via que no l'havia contemplat i, en fi, aquesta retrobada ha sigut per mi molt agradable. I... Mira, me n'alegro molt, però un matís només. El mentoring aporta una... Ho dic per aquesta por de que es vegi que no en sé d'alguna cosa. I és partir de l'experiència, en comptes de partir del coneixement. El mestre parteix del coneixement. Jo sé d'això i tu no en saps. Vale? Jo t'ensenyaré teoria, que tu deies. El mentor no parteix del coneixement, parteix de l'experiència. A mi em va passar. I a mi em va passar, s'accepta molt millor el que el jo sé. Perquè a mi em va passar, a tu no t'ha passat perquè no ets jo. Vale? I a lo millor el que acabes de dir, tu de lo que jo he passat, a lo millor pots treure o se't pot obrir una finestreta. Maièutica, eh? Qui no em deixo la ironia, eh? No me la deixo. Eh? Està a la presentació, però és que he llegit tota la presentació. La veritat, em mataríeu. El que vull dir, aquest canvi de matís, de coneixement a experiència, és el que trenca la barrera aquesta de l'aprenent. I l'altre, el que ja també ha sortit, el tema de justament anar amb molta humilitat. Amb molta humilitat. O sigui, escolta, a mi m'ha passat això, però a mi no és generalitzable, que és l'altre mal de la teoria. Les teories són generals, mentre que les experiències són particulars. I entra el que tu deies, entra justament la humilitat. Això és el que jo he viscut, si tu em pots treure alguna cosa d'aquí, fantàstic. Tu copines i aleshores n'hi ha l'intercanvi i aleshores n'hi ha justament el quid pro quo. Hola, primer de tot moltíssimes gràcies perquè he après moltíssim amb la teva ponència. Llavors em sorgeixen dos dubtes, dues preguntes. Una m'ha cridat molt l'atenció perquè pels gaps que tenim a vegades jo tenia associat mentoring amb la diferència de generació. I pel que has comentat abans, a vegades no és necessària aquesta diferència de generació. Llavors, en moltes ocasions, les organitzacions que són molt grans, ens podem trobar que una persona té un coneixement en una unitat
i hi ha una altra persona que té que fer un projecte amb una altra unitat i les pots unir. Efectivament. Llavors aquí em sorgeixen dos dubtes, més potser enfocades a caires de gestió. Una és, has comentat que el mentoring es basa en compartir experiències. Llavors, si tenim aquest projecte, hem d'acompanyar formalment o s'ha de deixar lliurement al mentor i a l'aprenent que ells ho facin? Si ens pots explicar alguna experiència. I una segona pregunta seria, entenc que també si ho vinculem amb un projecte, per exemple, doncs, si s'ha de desenvolupar una aplicació, una app, i tenim una unitat, una persona que sap fer-ho, i ho han de fer amb una altra unitat i els fiquem en contacte i dissenyem aquest projecte, hem de també dissenyar indicadors de seguiment, d'avaluació. Llavors, si ens pots posar exemples i guiar-nos una mica en aquest sentit. Això estava pensat com una xerrada introductòria. Per descomptat, un projecte de mentoring té una part de formació, que et dic, però tot el tema de desenvolupament funciona de la següent manera. En primer lloc, la selecció dels mentors i dels aprenents és voluntària. S'ha de fer una oferta el més oberta possible i el més atractiva possible. I recordo alguna experiència divertida, fins i tot d'omplir de globus tot un espai, amb frases de te buscamos, te queremos a ti, que tu tienes experiencia, bueno, en fi, ha de ser molt atractiva. Ha de ser voluntari, el primer. En segon lloc, per fer la tria, tu has de posar els criteris de selecció. I els criteris de selecció tenen a veure justament amb el tipus d'experiència que tu estàs buscant, vale? Amb el tipus de projecte que tu vols desenvolupar, o sigui, has de tenir molt clar quins mentors i quins mentis vols. Vale? Per què? Perquè passar de la formació tant de mentors com d'aprenents, dels dos, que l'últim cas que estic fent per una companyia d'assegurances, són 20 hores de formació per cada col·lectiu, diferenciat a més, poca broma. 20 hores de treballar tant els mentors com els aprenents a treballar justament què és el que poden demanar i el que han de donar. A partir d'aquí fas una sessió per crear les parelles. Una sessió tècnicament bastant complicada, a veure, és molt senzilla de realització, però que ha d'estar molt treballada, perquè tu saps qui vols que estigui amb qui. Clar, vols associar, però ho han de triar ells. Es fa amb una dinàmica d'una determinada manera perquè siguin ells els que triïn, ¿vale? Perquè es posen què és el que saben, què és el que volen i es van fent les parelles. ¿Vale? Un cop això, tu fas signar un document que és un compromís formal de relació que té no només quin és el projecte que treballaran, cada quan es veuran, a on, perquè la major part es cullen o trien espais molt informals, després de dinar, al sortir de la feina, de 8 a 8 i mitja perquè no n'hi ha, recordo, no n'hi ha clients encara. ¿Vale? En quin moment? Les sessions han de ser breus i han de tenir un acte. Un acte amb la que es posa justament el que s'ha treballat, el que es treballarà la propera, els deures que es posen mútuament. ¿Vale? Hi ha una sessió de presentació dels projectes. De presentació aquí, a l'àrea afectada. O sigui, tot això és un procés no formal, no, formalíssim, perquè mentoring informal ja el fem cada dia. El fem, busquem, com tu deies, busquem gent que ens ajudi. Vale? El mentoring informal és una de les formes que tenim d'aprendre, però estem parlant d'un mentoring molt estructurat, per què? Perquè el que volem al final és tenir l'organització, l'administració pública vol tenir un projecte nou, elaborat des de l'experiència i des de la innovació. Juntes i bingo. Sí? I a veure, ho he fet molt ràpid, a veure, jo crec, ja em sembla que és l'iShare, tinc tot un procés de mentoring penjat, si no recordo malament, i si no el penjo aquesta nit. No tenen per què ser només parelles, No tenen per què ser només parelles. Es pot fer amb un equip que està portant un grup, un projecte concret. Un mentor o dos i un equip que està desenvolupant un projecte. Això anava a dir. Vull dir, si la relació sempre és un a uno, o bé pot ser un mentor amb diversos mentis, amb un objectiu comú de treball, Vull dir, sí. O bé un mentor de tot un equip.
era aquesta pregunta. Sí, el que és més estrany, jo no conec cap cas, és diversos mentors per un equip. Normalment el mentor és... Vale. Però a l'aprenent, a veure, normalment els processos de reverse mentoring tenen a més sempre un caire competitiu, curiosament. Oh, sí? Els de reverse mentoring, els que jo he viscut, sí. Tots tenen, hi ha una part de gamificació, una part de joc, una part codificada, sempre. Ja em sembla que estava per allà. Sí. Sí. Em sembla, Hola, bona tarda. Hola. Una pregunta. Si això, per exemple, estem pensant més que en un projecte, en una acollida de personal, busquem mentors per les acollides, sí. Quin hauria de ser el rol, una mica, és a dir, del cap de la unitat on hi ha aquesta acollida i el mentor que fa l'acollida? No sé si m'explico. Sí. No, hi ha el cap formal, sí. Diguem-ne, orgànic, i afegiríem la figura del mentor per fer l'acollida. Llavors, com ho endrecem això? El mentor té una característica diferencial del cap. Normalment no coincideixen mai, perquè la relació amb el cap està sempre esbiaixada. Sí. Sempre, eh? Aleshores, el mentor, una de dues, en processos d'acollida, o bé ha fet la funció que haurà de fer la persona que entra traslladada o el que sigui, o bé porta molts anys al mateix servei, una de dues. És molt millor quan el que ha fet en algun moment aquella feina que farà aquella persona que entra. El mentor ha d'haver fet la feina que ve a fer aquella persona que està traslladada o que s'incorpora, o bé ha de portar a l'organització aquell servei, aquella secció, aquell negociat, el que sigui, més de 15 anys, o sigui, molt temps, com per conèixer tot el procés sencer del negoci, diguem-ne. Però que no coincideixi, normalment no coincideix amb el cap. Què passa? Que l'administració moltes vegades, el cap, no és cap. És un tècnic més de l'equip en moltes ocasions, jo m'he trobat moltes ocasions, que sobretot en una secció, moltes vegades no hi ha aquest lideratge. No n'hi ha, sinó que és un equip que funciona entre iguals, que ja està bé. Aleshores suposo que no hi hauria problema de que fos el mentor. Però clar, has de conèixer molt bé el tipus de lideratge que està exercint aquest cap. No sé si seria ideal intentar fer formació, jo soc voluntària, a determinats caps perquè aconsegueixin ser mentors. No, per ser formadors, que és una altra pel·lícula. Els caps són formadors, no mentors. El mentor és voluntari, el formador és part de la feina d'un cap, és part de la teva feina com a cap, fer de formador dels teus empleats, però no fer mentoring. Mentoring és voluntari, ho fas perquè t'agrada ensenyar amb un altre o explicar amb un altre una experiència pròpia, és una cosa diferent. Ara, formador és obligatori per qualsevol cap, fer de formador. Aleshores, a veure, formació de formadors jo explicaria primer perquè m'encanta fer-la, però a part perquè ha canviat tant la formació que jo crec que en aquest moment qualsevol persona que faci un curs de formació ha de conèixer tots els recursos que en aquest moment estan al seu abast a través d'internet i com fer-los servir en una sessió presencial. Mira, t'explico una anècdota. Jo em vaig matricular aquest estiu passat en un curs de gamificació de la Universitat de Barcelona, de tècniques de gamificació de la formació. Els profes meravellosos de... no me'n recordo com es diu, el centre de la Universitat de Barcelona de gamificació, no me'n recordo com es diu. Bueno, la qüestió és que donava crèdits a aquest curs, els cursos d'estiu, amb la qual jo, amb qualsevol dels alumnes que tenia de companys, em portava com a mínim 25 anys. Vaig aprendre moltíssim per una qüestió, ja no s'aprèn de la mateixa manera. Jo estava a l'aula i el primer que va fer el profe va agrupar-nos en grups competitius entre nosaltres, a més, tothom anava amb el seu portàtil, la seva tableta, i el profe era un element més. Els meus companys de grup buscaven coses a l'ordenador mentre el tio parlava. I de tant en tant aixecaven la mà i li deien, escolta, he trobat no sé què. I el tio ho ficava a l'ordenador i ho projectava. A mi em va trasbalsar de dalt a baix. El profe era un petit element més dins de la classe. El que s'estava muntant dins dels grups
I per descomptat que hi havia un líder natural a cada grup, espontani, que normalment era el que o deia la pàgina a la que havies d'anar, o com havies de buscar, o com no sé què. Fins i tot hi havia un tio en el nostre grup que, a més d'estar amb el tema del que estàvem fent, dels jocs, no recordo de quin tipus de jocs eren, estava seguint el Tour de France perquè estava guanyant diners amb una aposta, amb una pàgina de no sé què. Això en una aula a la Universitat de Barcelona on jo havia estudiat filologia. A veure, està canviant el món, però canviant molt. Les sessions presencials, la formació formal, qui ho rep, ja no ho rep de la mateixa manera. Jo no ho he preguntat, mira que ho pregunto sempre. Algú de vosaltres ha apagat el mòbil quan ha entrat aquí? No. No em digueu que sí, que no m'ho crec. Dos. Algú de vosaltres, no, li ha tret el so. No ha apagat el mòbil. Dos. Algú de vosaltres té el mòbil més lluny d'un metre del seu cos? Jo. No. Metre i mig? Dos metres? Bueno, a veure, un friqui sempre hi ha, a la classe. Les coses com siguin. Però és una friqui. Sí o no? No és cap insult, és diferencial, però és una excepció excepcional. I està clar que ho és, tots ho tenim clar que ho és. No només això, algú de vosaltres no ha tingut la tentació, no dic que ho hagi fet, de mirar-ho? Perquè jo l'he tingut, i estava parlant. A veure, que està canviant, les coses estan canviant. Estan canviant la forma que tenim de comunicar-los, la forma que tenim de relacionar-los, la forma que tenim d'aprendre, la forma que tenim d'incorporar informació. I això està afectant a tot, i sobretot està afectant a les relacions de treball, que és el que jo treballo. Bé, no sé ni quina hora és, però suposo que els de la Guàrdia Urbana em mataran. Ja és l'hora? Sí? Volia fer-te una pregunta. Dintre d'això, tu com veus que coneixes, perquè clar, ara tot això es pot dinamitzar o fer-ho a nivell individual, com ja fem tots, o l'administració tindria que agafar alguna postura més activa de cara a potenciar això. Tu quines perspectives veus a curt, mig plaç, de que això l'administració pugui entrar, no per iniciativa de baix, sinó que des de dalt això es valori i s'implementin processos? Aquí el Mestre Armero, no? A veure, jo tinc clar una cosa, a més. Jo tinc clar una cosa, que és sempre que ha evolucionat, i l'Escola d'Administració Pública és un bon exemple d'això, que evoluciona segons necessitat. Evoluciona segons necessitat. En el moment en què es necessitaven formadors interns, a l'Escola d'Administració Pública hi havia formadors interns. En el moment que va haver-hi necessitat d'una aula virtual, va haver-hi una aula virtual. En el moment. A veure, i una de les coses que també estic molt escaldada és d'anar tres passos més endavant de l'organització. Això no es pot fer, No es pot fer. O sigui, en aquest moment, on estem? Estem en un moment molt delicat, a més. Estem en un moment especialment delicat dins de l'organització. En un moment de trànsit i de canvi profund. Què vol dir això? Que si tu vas tres passes més endavant de l'organització, fotràs una clatellada, però de tres passos de nassos, que m'ha passat moltes vegades a la vida. No pots anar un pas enrere, tampoc, que és el que fan moltes organitzacions, que han tret el fuet. Han tret el fuet, que tampoc serveix, perquè és un pas enrere i vas darrere d'on va la teva gent. Has d'anar al pas. I anar al pas és molt complicat. Molt complicat. I com tot. Què està fent? No l'administració pública, què està fent, per exemple, l'organització privada, o què està fent l'Ajuntament? L'Ajuntament està fent grups pilot, que és la meravellosa excusa per provar coses noves que després, quan sigui el moment, estiguin ja treballades, assajades, aleshores jo sempre dic igual, visquen els grups pilot. Ah, mira, ho sento moltíssim, no volia jo, he posat en un compromís. Clar, perquè hem parlat de mentors, però mentors, a veure, en teníem interns de l'empresa, de l'administració. El tema és, per què no mentors externs? A veure, a mi em preocupa molt l'endogàmia, saps, allò, i el tancar-se.
evidentment, i crec molt amb el mentoring perquè desenvolupa, desenvolupa el mentí, el mentor, aporta, tothom s'enriqueix, però clar, hem d'aprendre també dels altres, no? Això és una altra cosa. Llavors, no sé si hi ha experiències i si funciona el mentoring amb mentor externs. Però estem parlant d'una cosa, estem parlant de plantilles madures, administració pública. Sí, sí, sí. Ara li passo la paraula. No, i de pares, eh? Estic parlant del mentoring entre pares. El peer mentoring, que és el que ens ocupa. Mira, una és això, què fem amb la gent gran? Una. Dues, no hi ha un duro. El tema que tu proposes val diners. El tema sí és intern a la meitat, sempre. I també ho dic per experiència. Val diners, sempre. Home, un extern... Jo aquí no vinc gratis. No, però estic parlant d'un directiu, o sigui, un cap de servei que pugui aprendre d'un directiu de la Nestlé. Pares, estic parlant del... Això val diners. Sí? Això val diners. A veure, això que estàs dient es diu benchmarking. Es diu benchmarking i això els departaments de màrqueting de totes les empreses ho fan. Fan estades a l'empresa no sé què d'intercanvi. Jo t'envio tres tècnics, tu m'envies tres tècnics. És benchmarking. És copiar... però amb una relació d'igualtat. És benchmarking, no és mentoring, és una altra cosa. És una altra cosa. ¿Vale? I té a veure amb una cosa que es diu competència. En aquest moment que està molt trossejada la tarta, està molt trossejat el pastís, o tu t'uneixes amb la teva competència o se't menjaran demà passat. És una altra... també quan vulgueu la faig, la conferència, també treballo molt el tema de benchmarking, m'encanta. Sí. No, ara hauríem d'anar allà, que no sé jo si vols dir alguna cosa final... No, ja en relació a com aplicar el mentoring a l'administració pública, no sé, veig que és complex i m'ha anat bé la teva reflexió perquè vol dir que hi ha un seguit d'elements que s'han de valorar molt i s'han de calibrar. Clar que sí. I el que és molt rellevant, a mi m'agrada, és el que has dit, és que anar tres passes per endavant és un risc perquè es poden cremar molts cartutxos que a més han acabat, cartutxos cremats generen molta resistència quan vols tornar a obrir un altre cartutxo. No, per tant, s'ha de vigilar molt amb això i en aquest sentit el que estem fent a l'escola amb els responsables de formació és intentar mobilitzar canvi en aquest sentit per construir no només un escenari en què hi hagi aquesta peça, sinó que hi hagi moltes altres peces d'un ecosistema d'aprenentatge, però que s'ha d'anar a poc i sobretot construir sobre la base de petites històries d'èxit que són els pilotatges d'aquest, abans que començàvem amb el Jordi Tres, que si vas construint petites històries d'èxit que acabat es poden escalar, es poden escampar i van generant una dinàmica que realimenta positivament, perquè si no... la cosa és més crítica, però jo crec que el punt rellevant és aquest, que si vols cremar molts cartutxos a la vegada, genera resistències en acabat que genera terra cremada, i en acabat és difícil provocar canvi en aquest sentit. Que per cert, al març faig una conferència a l'Escola d'Administració Pública sobre age management, sobre management intergeneracional, a la que us convido per descomptat. De la teva part us convido, però que veureu, això sí, que s'ha de crear la necessitat, s'ha de crear, i s'està creant. O sigui, en aquest moment, heu vist les xifres, el fet de l'envelliment de l'administració en tots els sentits obligarà a noves maneres d'aprendre, noves maneres de plantejar el que són els sistemes d'aprenentatge i el que són els processos de formació. I això, de forma natural, anirà apareixent. I com deies, o sigui, és que no cremeu cartutxos perquè després costa la mateixa vida aixecar-los de nou. Vale. La primera, que ha estat molt interactiva la teva xerrada. És la primera vegada que pràcticament hem preguntat tots. Això vol dir alguna cosa bona d'aquestes xerrades que costa molt aixecar. Fem publicitat. Has dit, m'apuntaré a aquesta d'Age Management, dia 4, 3 de febrer. Amàlio Rey, molt interessant. Posar en marxa intel·ligència col·lectiva. Aquí sí que hem fet moltes errades, hem cremat moltes oportunitats i hi ha una persona que ha pensat de quina manera podem treure el coneixement que està distribuït perquè treballi bé pel que vols. Això n'hi ha metodologies emprovades i explicarà moltes experiències d'èxit, les persones que tenen possibilitat de recollir via convocatòries o mil coses, de quina manera podem fer-ho. La recomano, dia 3 de febrer. I després, un referent per a tots nosaltres, Harold Harche, que tu
Por posar un ejemplo, al Congrés Edo del maig, al 11 y 12, creo que es, yo creo que sí que es interesante que os apunteu. Si os interesa en el tema de formación, es el nivel DEU que tenéis en Europa. El Lluís fa un simposio, la Silvia Alonso fa un altre, d'aquí fent dos, amb totes les experiències d'aquest tipus que s'han mostrat aquí a Catalunya i fora, que podrien ser interessants i ser el relleu progressiu per mirar de fer d'una altra manera la formació. I sobretot Siemens, Harche, Marina i no me'n recordo quina és l'altra. Estem ponents de primer nivell, o sigui que si teniu possibilitat encara esteu a temps de fer la inscripció. Moltes gràcies, Laura, i sempre content amb tu. Gràcies.